El passat divendres, a les 8 de la vesprada, tingué lloc l'acte inaugural del Museu de les Artesanies, Pedra, Campanes i Espart d'Atzeneta d'Albaida, ubicat a l'antic escorxador i llavador municipal. Dos edificis emblemàtics al municipi que han sigut rehabilitats recentment gràcies a les ajudes Ruralter Paisatge 2009 de la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació. La inauguració comptà amb la presència de Marta Balsangiacomo Gil, directora general d'Empreses Agroalimentàries i Desenvolupament Rural, de l'alcalde d'Atzeneta, Pepe Descalç, membres de la corporació municipal, de l'arquitecte del municipi, Hermini Peiró, i dels tècnics del museu, Abel Soler i Rafa Jordà. A més, l'acte es desenvolupà en 3 escenaris diferents. En primer lloc, al Saló de Plens, on Balsangiacomo va signar el llibre de visites de la localitat. Després es desplaçaren cap a la Casa de la Cultura, on es va presentar el projecte, il·lustrant la història de la pedra, les campanes i l'espart a Atzeneta. I ja per últim, inauguraren i visitaren el Museu Artesanal. Marta Balsangiacomo ens contà què és el que més li ha agradat d'aquest Museu Artesanal. Pero sobre todo lo que más me ha llamado la atención son las 3 actividades que se hacían aquí en Atzeneta. La recuperación de lo que es la actividad para las campanas, que estamos escuchando ahora mismo, también toda la actividad con el esparto y con la piedra. La verdad es que es un orgullo poder mostrar toda esta actividad, poder mostrar esta artesanía a toda la gente del pueblo y a toda la comarca, poder mostrar lo que es un poco la esencia de lo que ha sido este pueblo, de lo que es y de lo que quiere ser en un futuro, mostrando a toda su gente lo que han sido sus raíces. La construcció del Museu de les Artesanies té com a objectiu principal la conservació i difusió i, per tant, la posada en valor de la tradició artesanal d'Atzeneta, preservant de forma viva i palpable el llegat històric i artesanal de la localitat que durant molts anys ha donat feina a la població, com ens comentava l'alcalde del municipi. Atzeneta és una cosa molt important perquè recuperem tota l'artesania que n'hi havia en el poble, tota no, part de l'artesania que n'hi havia en el poble, perquè allí sempre hi ha hagut molta artesania. I entonces l'espart era una cosa de les més importants del poble. I els pedrapiquers igual, per què? Perquè el poble es mantenia d'aquestes coses, d'aquestes activitats. I entonces així hi ha moltes famílies que treballaven en la cantera i moltes famílies que treballaven en l'espart. Després de tot això teníem la Fundació de Campanes. La Fundació de Campanes era una cosa que estava reconeguda en tota Europa, no era sols en Espanya. Per què? Perquè fundacions de la categoria que n'hi ha d'Atzeneta, que la Fundació, per desgràcia, és una cosa que ha desaparegut. Amb esta actuació es materialitza una vella aspiració dels seus habitants, la creació d'un museu que replega 800 anys d'història i tradició artesanal en un temps en què les anomenades artesanies de la pedra, les campanes i l'espart al poble d'Atzeneta perillen de desaparèixer. A més, ha estat possible recuperar i concentrar al Museu del Poble part del llegat deixat per la nissaga dels campaners Roses, foneria de gran prestigi a nivell nacional i internacional. Si volen visitar aquest museu, poden ficar-se en contacte amb l'Ajuntament per informar-se d'horaris o concertar una visita.